Aquest dimarts se celebrava al ple l'Ajuntament de Gelida per debatre la modificació de les ordenances fiscals per l'any 2022, que va ser rebutjada pels regidors i regidores de l'oposició, del PSC i de la CUP. Dissabte de la setmana passada se celebrava a Gelida la Funifira. Avui veurem un resum. L'Ajuntament de Gelida ha celebrat aquesta setmana una nova reunió amb el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya per reclamar la tornada total del servei del municipi i ampliar-lo amb possibles millores al CAP de Gelida. Segueix en marxa la fase de presentació de propostes per als pressupostos participatius de l'any 2022. L'Ajuntament de Gelida convoca per als alumnes de primer de primària el primer concurs de felicitacions de Nadal de Gelida. Demà dissabte hi haurà jornada de donació de sang al Casal de la Gent Gran de Gelida. També demà dissabte, a les 7 de la tarda, hi haurà el concert de Louis Washington, Orquestra Sabor Latino, dins la programació escènica de l'Ajuntament de Gelida. I acabarem amb imatges de l'arxiu de l'any 1986. Aquests són els continguts d'avui del Gelida en viu. Comencem! El passat dimarts 9 de novembre, el ple de l'Ajuntament de Gelida va debatre la modificació de les ordenances fiscals per l'any 2022, que van ser rebutjades pels regidors i regidores de l'oposició del PSC i de la CUP. La proposta del govern municipal, format per Esquerra Republicana, Gelida per la República i Gelida en Comú, presentava un seguit de bonificacions en diferents tributs i no contemplava cap increment. Una proposta que mostrava la voluntat de seguir apostant per un sistema tributari municipal que tingui més en compte la capacitat econòmica real de les persones a les quals grava i que ajudés a les persones i les famílies que tinguin més dificultats econòmiques, a més d'incentivar polítiques públiques que millorin la sostenibilitat ambiental. Amb el rebuig a les ordenances fiscals es perden tot un seguit de beneficis fiscals que s'hi proposaven, com per exemple l'impost de béns immobles, la bonificació d'un 20% en aquells habitatges que instal·lin plaques fotovoltaiques i també incentivar el lloguer mitjançant un recàrrec d'un 50% sobre els habitatges que facin més de 2 anys que es troben desocupats sense complir tot un seguit de requisits. L'ordenança on s'hi presentaven més modificacions era la reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica. Aquesta eliminava les bonificacions per a aquells vehicles antics de més de 25 anys, excepte els que facin menys de 2.000 quilòmetres a l'any, considerats vehicles altament contaminants, i establia bonificacions més clares en el cas de la resta de vehicles, amb una bonificació del 100% per als vehicles històrics, una bonificació del 50% per als vehicles amb distintiu ambiental eco i un 75% als vehicles amb distintiu ambiental zero emissions. Cal fer esment que en l'ordenança reguladora de l'impost de construccions, instal·lacions i obres també es pretenia aprovar 3 modificacions destacades. Per una banda, l'augment de la bonificació de la quota de l'impost per obertura o canvi de titularitat d'establiments comercials situats al nucli urbà, que passava del 15 al 25%. I en el mateix percentatge s'incrementava la bonificació de la quota a favor d'actuacions d'adequació d'establiments comercials existents de menys de 125 metres quadrats. A més, en aquesta ordenança s'incorporava la bonificació del 95% de l'impost a favor de les actuacions dirigides a la retirada d'amiant i una bonificació del 95% de l'impost a favor de la instal·lació de sistemes d'aprofitament tèrmic o elèctric d'energia solar. Pel que fa a la taxa de gestió de residus, volien incorporar a la reducció actual del 50% de la taxa per a pensionistes i persones en atur, amb ingressos mínims, la possibilitat de que la reducció arribés, d'acord amb els criteris dels serveis socials, al 80% per a aquelles persones o famílies amb més dificultats. També incrementava del 25 al 30% aquells habitatges que havien fet ús de la deixalleria 12 vegades l'any i 24 cops l'any en el cas dels comerços. També va ser rebutjada la creació d'un nou tribut que gravava els caixers a la via pública, és a dir, els de les entitats bancàries, per la utilització en el seu negoci de l'espai públic.
De la mateixa manera, es van rebutjar diverses modificacions, com l'import sobre activitats econòmiques o l'ordenança general de gestió que només s'incorporaven modificacions tècniques per adaptar el text a les lleis vigents. Amb aquestes mesures es pretenia fer un primer pas per avançar cap a una fiscalitat més justa, amb sensibilització per les persones amb problemes econòmics i premiant els veïns i veïnes que tinguin en compte la sostenibilitat i les bones praxis. És remarcable el fet que cada tribut es va poder votar de forma individualitzada, per poder votar en concret el que es proposava a cada tribut. La CUP, per aquest motiu, votarà que no a les ordenances fiscals que vostès han presentat, entenent que, com l'any passat, totes les ordenances anaven en bloc. Aquest any donem la nostra justificació de vot al principi i no a cada ordenança. Tornem a insistir, l'Assemblea de la CUP s'ha assegut a negociar amb vostès les vegades que han desitjat, amb tota l'educació del món, exposant i defensant les nostres idees i conviccions polítiques i fins i tot creant les reunions. Han tingut un any per treballar i no ho han fet. Han presentat la mateixa proposta que ja els vam rebutjar al novembre del 2020. La seva inacció i la seva deixadesa ens ha portat fins aquí i, malauradament, ja portem 3 anys sense poder confiar-los un sí per unes taxes justes i socials. Diem que no també perquè ens sembla que abans el senyor Navales Morera ha parlat de menysteniment. Nosaltres no se'ns acudeixen massa més adjectius o sinònims, no? Tenim la sensació que se'ns n'han rigut a la resta, als regidors i regidores de l'oposició, davant d'aquesta manca de diàleg, davant d'aquesta manca de donar per sentat de que ja n'hi havia més que suficient en dir us presentem les mateixes propostes de l'any passat. I més sabent que s'havien votat en contra. Nosaltres, evidentment, vam presentar unes esmenes que no van ser admeses per l'equip de govern. Per tant, enteníem que si hi havia aquesta voluntat de part de tots els grups del govern d'arribar a un acord, hauria estat molt més clar a l'assentar-se molt temps abans i dir, presentem el mateix, vosaltres vau presentar això, us manteniu amb això o en qualsevol cas comencem a negociar a partir del que nosaltres presentem i del que vosaltres vareu presentar l'altra vegada, perquè entenem que són els equips del govern, els grups que formen part del govern, els que han d'intentar cercar aquest consens, els que han d'intentar cercar que d'una vegada per totes l'Ajuntament de Gelida aprovi les seves ordenances. Jo només tinc una cosa a dir, que és que hi ha partits que se li omple la boca de parlar de classe obrera i després, quan presentem unes ordenances com les d'avui, en les que totes eren per poder millorar la classe social que més està patint en aquest moment, voten tot en contra amb no sé amb quin motiu, quan realment estan deixant de banda la classe obrera del nostre poble. És una llàstima per Gelida i crec que veritablement el que estem fent és un flac favor a la gent de Gelida. Entre tots plegats, no aprovar això avui aquí. Perdoneu que us digui, això no és excusa ni d'un dia, ni si es va convocar un dia abans, un altre o un dia després. Hi ha gent, avui mateix, a mi, al meu despatx, m'ha trucat gent preguntant si es portava a aprovació aquesta bonificació de les plaques fotovoltaiques. No sé si estem escoltant tot el que està passant amb el canvi climàtic. No sé, és que no es pot entendre des del meu grup i jo mateixa, no puc entendre que això ens digueu que no. Quan algú no ha volgut aprovar cadascun dels punts individualitzats on es votava el que es votava, no es votava que algú s'hagués pogut sentir ofès, que no havia tingut la proposta ni havia sapigut el què fins al dia 26 d'octubre, a 14 dies d'aquest ple, com quan era una persona que quan era alcalde no la teníem mai la proposta ni amb 10 dies d'antelació, que és quan es convocaven oficialment les coses, es veuen molt diferent
aquests 14 dies d'aquests 10. Es va oferir aquestes propostes que hem presentat a tots els grups. S'han presentat individualitzadament perquè l'any passat vam sentir a dir per part de tots els grups que era una llàstima, perquè hi havia moltes coses que estaven bé en aquestes ordenances però que no hi podíem votar a favor perquè el conjunt no compensava. Doncs avui han tingut l'opció de votar-les una per una. La darrera, la que hem votat a favor el grup de govern, és ni més ni menys que l'ordenança reguladora d'aquella normativa que ja fem servir, no nosaltres, sinó que ja feia servir el grup socialista quan estava a govern i que mai l'havia aprovat perquè fos legal la manera de seva utilització i com la teníem penjada. Per tant, continuem creient que aquestes ordenances fiscals que avui hem presentat era una molt bona oportunitat per Gelida, per això hi hem donat suport i per això les hem recolzat. La proposta presentada va comptar amb els vots favorables de l'equip de govern, Esquerra, Gelida per la República, Gelida en Comú i els vots en contra de la CUP i del PSC. Dissabte de la setmana passada se celebrava la Funifira a Gelida. Durant tota la jornada es van fer diverses activitats al municipi i avui al Gelida en Viu en fem un resum. Estic mal ubicat. Quanta gent avui, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, avui m'ha carregat, sí. Bueno. És que això pesa, Això pesa. Com aguanta un cable, una cinxa, diu. Saps com pesa això? Quant? 4 tones. Caurà, no veus que això no aguanta. Ja hem arribat, ja està, ja està. en un moment, En un moment? Sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Això ho hem de fer 4 cops al dia, que bé. Bueno. Ara dinem i cap a Can Guarro. Sí. Cap a la Gelidense, Que bé, a tornar a fer paper. Vinga, amb ganes i il·lusió, Home, i tant. Escriuran coses importants, escriuran el paper que fem. Oh, i tant, moltes coses, sí. Ai. Bé, doncs gràcies per viatjar, aquí amb el Funi. Sí, i tant. És molt important que li donem vida al Funi Exacte. i res, doncs ja està. Ai, Montserrat, quines ganes d'anar a Gelida ja, Sí, tenim moltes ganes perquè venim de Barcelona i res, doncs, teníem moltes ganes d'agafar el funicular perquè fa molt poc que es va inaugurar. Sí, fa molt poc que ens va inaugurar. De fet, l'altre dia ens vam trobar a l'enginyer, que el va construir, que és el mateix que va construir el funicular del Tibidabo. Del Tibidabo, que es va estrenar, es va inaugurar fa 23 anys, el 1901. És un home molt donat a la paraula, És un home que es pot establir una bona conversació i ens va estar explicant diferents curiositats del funicular. Molt bon dia a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta 11a edició de la Funifira. Malgrat les circumstàncies, som aquí i estem contents d'inaugurar aquesta 11a Funifira, de tornar a posar el nostre funicular a l'abast de tothom, de poder donar-li la publicitat i el reconeixement que es mereix, perquè tothom que ve a Gelida i coneix el nostre funicular ens haurà encantat, perquè és una cosa de la que certament no n'hi ha moltes al país. Una anècdota que deia que això de Funi per nosaltres és absolutament un fet nuclear. Una anècdota o una nota important crec que és que aquest Funi es va construir per l'impuls de diferents prohoms de Gelida, però sobretot per la subscripció popular del poble de Gelida. És a dir, des del principi aquest funicular neix com una cosa molt integrada i per tant avui en fem aquesta 11a Funifira i la fem a 3 anys tot just de que el nostre Funi pugui fer el centenari, que llavors farem una festa absolutament enorme. Jo res més que passar-li, insisteixo, donant-li un cop més les gràcies a la directora general de Turisme, la Marta Domènech. Passo la paraula. Moltes gràcies, Marta. Gràcies, alcaldessa. Bueno, alcaldessa, alcaldes, alcaldables. Crec que a nivell de turisme és evident que estem vivint un canvi importantíssim post-Covid. Ens hem parat i ara és un moment que crec que tenim l'oportunitat de tornar a dibuixar, a tornar a reescriure la història de quin tipus de turisme volem al nostre país. El cap a on anem ens defineix molt d'on venim i mantindre les coses d'on venim és el que marcarà realment un futur on nosaltres puguem decidir com volem que sigui, però sempre amb les arrels, sempre dic, les arrels ben profundes i el camp ben ampli, molt transversal, i sempre el dèiem, i crec que amb la Funifira en aquest sentit ho fa. Jo sempre defenso que què no és turisme, Turisme, tot allò que fem, nosaltres mateixos som turistes, viatgem, viatjar és un acte de llibertat absoluta de les persones, per tant, el transport és turisme, la mobilitat és turisme, urbanisme és turisme, gastronomia, que avui tastarem, i evidentment jo que soc de Terra de Vins, que vinc del Priorat,
el vi també és turisme. Així que res, felicitats per la iniciativa i gràcies per convidar-me. Quan gent de Gelida és generosa i et dona coses amb tot el cor, doncs dius, caram, no? Que guai. A mi, de les primeres coses que em va dir la Maite i la Montse Rubio, em va dir que hi ha un senyor que té una maqueta, que tal, i jo, a veure. I bueno, és el Paco Gaitán, tenim aquí, i ell ens ha fet aquesta maqueta que a més ha aconseguit que doni voltes, vull dir que ja és tot super preparada i donem un regalet de part de l'Ajuntament. No t'havies tan ràpid, Vale. Vinga. Vinga. Gràcies, Paco. Vinga, de res. Enhorabuena. Bueno, pues esta idea igual surgió pues ya hace años atrás, cuando mis niños eran pequeños, hablo de mis hijos. Pues empecé haciendo el Belén, lo clásico, el pesebre de Gelida, y empecé haciendo el campanario y la iglesia, y entonces ya me engresqué un poquito más, y otros años pues digo, bueno, pues vamos a hacer estas casas típicas de aquí, que es lo típico de la plaza de la iglesia. Incluso está la barbería, que es a donde ahora está la gralla, que aquí empecé yo haciendo de barbero con 9 años, que vine a Gelida en el 64. Y entonces, pues claro, todas estas casas siguen siendo las mismas, aparte de la casa de Calmaco, que le llaman, que ahora es la Banco de Sabadell. Pero todas las otras casas, Can Julià y Can todas, pues todo es lo mismo. Y por eso sí empecé, y mira, y he tenido la suerte de que me han dejado aquí poderla exponer, y ha sido el principio, bueno, y ahora el haberlo hecho todo. Continuem la ruta d'inauguració de Funifira, inaugurant una altra exposició i també una altra d'un gelidenc, també generós, com el Paco Gaitán, que hem vist al centre d'adaptació, que ens ha donat aquella maqueta del centre de Gelida. Qui no hagi pogut anar, que vagi a visitar-la, que és molt maca. I ara aquí tenim l'Eduard Aragonès, que ens ha volgut ensenyar la seva petita col·lecció filatèlica. Ell ens comentava ara que ell volia fer aquesta de segells ferroviaris, aquesta col·lecció de fer de 80 països, i la cosa, no? Eduard es va anar desmadrant i va arribar a 100 i ens n'ha fet fins a 105, però podria continuar la col·lecció. La meva intenció, en principi, era fer un homenatge al col·leccionisme. Aprofitant la vilentesa de la Funifira, vam decidir, amb la regidora, fer una exposició de segells dedicat al ferrocarril. I aquí està. El que passa és que no m'hi he pogut estar i d'afegir alguna altra de les meves col·leccions, que en tinc unes quantes, i hi ha alguns tocs, algunes mostres de postals
de sotagots, de mandarins, d'objectes filatèlics, bitllets de transport. Tot el que hi ha aquí té un objectiu comú, que és el ferrocarril. Espero que us agradi i ja està. Al centre del poble tenim un munt de gent ja repartida a totes les activitats, el trenet turístic, el trenet solidari, els tallers també, es veu que ha faltat material en algun taller de tanta gent que hi ha anat, estem molt contents. I llavors ja hem vingut cap aquí al pavelló poliesportiu i també l'input de la gent, tothom, tant expositors com visitants, diuen que està molt maco l'espai, que estan contents. També volíem anar una miqueta més enllà i engalanar una miqueta més al poble, però almenys al pavelló poliesportiu, que sempre en tenim una imatge, no? Doncs l'hem fet un tom i crec que amb la il·luminació que hem aconseguit que ha quedat molt xula i els estants, petits detalls, com uns expositors ens deien, ostres, posar aquestes guirnaldes, que jo vull aquí fer una mica l'explicació d'on ve aquesta guirnalda, perquè hem volgut emular, no sé si ho hem aconseguit, però quan van inaugurar el Funi, tant a 1984 com, si no m'equivoco, el 82, que es va fer la reinauguració, el Funi anava engalanat amb unes guirnaldes així. I vam demanar-hi al Francesc Cartró a veure si ens podia fer una cosa, ensenyant-li les fotos en blanc i negre que teníem, vull dir que no. I bé, ens ha fet això i creiem que ha quedat molt xulo i també és un petit homenatge des de la Fira Gastronòmica al nostre funicular, que a cap i a la fi és a qui venim a homenatjar avui. Evidentment, la Funifira és una fira que ja és la 11a edició, no et veiem el per què s'ha de suprimir, però l'hem de replantejar i sobretot fer-ne una projecció més cap a fora, perquè cap i a la fi és un esdeveniment turístic i volem que vingui gent de fora de Gelida per conèixer Gelida a través del funicular, que és la via d'entrada, i després ja, doncs clar, tenim les fonts, tenim el castell, tenim les rutes enoturístiques, les rutes de les masies, que vull dir, tenim que no acabaríem mai. Doncs estem molt contents de poder fer una Funifira després que l'any passat no la poguéssim fer. És evident que no és la Funifira que haguéssim volgut fer, perquè les circumstàncies encara no ens permeten fer-la de forma completa, però estem molt contents de totes les activitats que posen en relleu i en valor el nostre Funi i que posen en relleu i en valor els nostres vins i caves i la nostra gastronomia. Per tant, molt satisfets d'aquesta nova 11a edició de la Funifira. L'objectiu de la Funifira, sense cap mena de dubte, és posar de relleu tots els valors arquitectònics, patrimonials, tot allò que tenim a Gelida i fer una crida de la gent de fora de traure el turisme al nostre poble. En aquest cas,
amb un dels nostres principals valors, com és el Funi. Que el voler atreure visitants de fora no exclou que, evidentment, avui és un dia de festa pels gelidencs. Aquesta Funifira ja ens l'hem fet nostra, és un dia marcat en el calendari de trobada. I, per tant, és un dia que, evidentment, el trenet o el trenet solidari, el tren que dona tota la volta, són elements més del nostre poble que també gaudeixen, evidentment, els gelidencs i les gelidenques, i segurament aquest espai gastronòmic és una cosa que tenim marcat en el calendari de fer una trobada amb amics, familiars, etc., que, a més, en circumstàncies de pandèmia, segurament no hem vist tant com voldrien. Aquesta setmana l'alcaldessa Lluïsa Llop, la regidora de Salut Marga Bertran i els representants de Primàries, Montse Rovira, i del PSC, Lluís Valls, han mantingut una reunió amb la directora de l'àrea metropolitana Sud, la directora de CatSalut i el director de la zona de l'ICS per abordar els problemes del CAP Gelida arran de la pandèmia. Una reunió que era la continuïtat de totes les que han anat tenint al llarg de tota la pandèmia. Com a novetat, en aquesta ocasió també hi ha assistit els portaveus dels grups municipals, tal com es va acordar en un ple municipal. A la reunió s'ha reiterat el que des de l'Ajuntament creuen imprescindible, la necessitat de que Gelida tingui un CAP en ple funcionament, com a mínim, com abans de la pandèmia, i treballar per millorar-lo. Arran de les reunions anteriors ja s'ha pogut recuperar més hores d'obertura del CAP de Gelida i recuperar de moment el pediatre 3 matins i un quart de dia amb infermera pediàtrica. Des de CatSalut s'han compromès a treballar en aquesta línia, tot i que s'ha plantejat un problema d'espais, donat la impossibilitat en aquests moments d'utilitzar la segona planta de l'edifici del CAP, que en aquests moments no té les mesures de seguretat adients per poder fer atenció al públic i per aquest motiu no s'han pogut utilitzar per a atenció mèdica. S'ha pres el compromís amb Salut per revertir aquesta deficiència. Així valorava a la reunió la regidora de Salut. En això hem estat treballant i s'ha treballat molt i ens consta, perquè ja des de fa uns quants dies tenim aquí a Gelida un pediatre 3 matins i un quart amb una infermera pediàtrica. Però encara queda molt per fer. En tot això també tenim un problema afegit i és la utilització de la segona planta de l'edifici del CAP. Que en el seu moment, quan es van cedir les plantes per la utilització del CAP, la segona planta no tenia les mesures de seguretat que necessitaven per fer l'atenció al públic. Per aquest motiu, no s'ha pogut fer mai assistència mèdica en aquesta segona planta. En aquests moments s'ha pres el compromís amb la Salut i l'Ajuntament per poder revertir aquesta deficiència i tenir un CAP amb les 3 plantes en funcionament. Des de l'Ajuntament no pararem de treballar per aconseguir el CAP que tots els gelidencs i les gelidenques es mereixen. Participa als pressupostos participatius. Qui pot fer propostes? Qualsevol persona empadronada o no major de 16 anys pot presentar una proposta. S'admeten un màxim d'una proposta per persona. Què puc proposar? Les propostes d'actuació han de ser inversions d'àmbit global, és a dir, en benefici de col·lectius genèrics, sectors de població, nuclis, barris o pel conjunt de municipis. Aquestes inversions han de ser relacionades amb l'espai públic o amb la millora d'equipaments municipals. En total, no poden superar un import de 25.000 euros. Han de ser viables tècnicament. No han de comprometre el pressupost d'altres anys. No ha de suposar un elevat cost de manteniment un cop realitzades. I han de ser respectuoses amb els criteris d'inclusió social, drets humans, equitat, llibertat religiosa i sostenibilitat. Quan puc presentar una proposta? Entre el dia 8 i 21 de novembre del 2021, amb 2 inclosos. Com puc fer una proposta? Hi ha 2 vies de presentació de propostes. A l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Gelida, on es pot omplir la butlleta amb les dades i la proposta que creieu oportuna. O omplint la butlleta online a www.gelida.cat. Participa i decideix. Ajuntament de Gelida. La regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Gelida organitza un concurs de felicitacions de Nadal per tots els alumnes que visquin a Gelida i que estiguin cursant primer de primària.
La felicitació guanyadora serà la que l'Ajuntament utilitzarà com a Nadala corporativa i serà enviada a totes les cases de la població. Hi podran participar tots els alumnes de primer de primària empadronats a Gelida, independentment de l'escola on estiguin inscrits. La proposta s'haurà de presentar abans del 2 de desembre del 2021 mitjançant sobre tancat, identificat per un pseudònim i la referència al primer concurs de felicitacions de Nadal. Haurà d'incloure nom d'autor, telèfon de contacte, direcció postal i adreça electrònica. Els alumnes de l'Escola Montcau i de l'Escola Les Fonts faran l'entrega de la felicitació a la seva tutora o tutor i els alumnes que estudien fora de Gelida la poden presentar a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Gelida adreçades a la Regidoria d'Educació. Cada participant pot presentar com a màxim un treball i ha de ser individual. El veredicte es farà públic el dia 12 de desembre i les felicitacions presentades s'exposaran a l'entrada de la biblioteca des del 9 de desembre fins al dia 10 de gener. Dissabte 13 de novembre hi haurà una jornada de donació de sang a Gelida. Serà al Casal de la Gent Gran, al carrer Major número 10, el dissabte 13 de novembre, de 10 a 2 del migdia i de 5 a 9 del vespre. Cal reservar hora a donarsang.gencat.cat. Demà dissabte, 13 de novembre, a les 7 de la tarda, al Saló d'Espectacles de la Unió del Casal Gelidenc hi haurà el concert de Louis Washington, Orquestra Sabor Latino. El concert, que està dins la programació escènica de l'Ajuntament de Gelida, serà un repertori variat de música llatina per satisfer el públic més ballador i exigent. Louis Washington és un músic llatinoamericà acompanyat de músics versàtils i especialitzats en els diversos ritmes de la música afrollatina, amb un repertori on destaquen els temes més cèlebres de la salsa, així com boleros, bachates i sons cubans. L'accés al concert és gratuït. I repassem ara l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana. I comencem amb el futbol. Demà dissabte, 13 de novembre, a les 9 del matí al camp de futbol, Benjamí masculí, Gelida, Vilanova i la Geltrú. El dissabte 13 a les 9 del matí al camp de futbol, a l'Aví masculí, Gelida, Base Vilanova. També demà dissabte, 11:15, infantil masculí, Gelida, Cubelles. A 2:15 del migdia, juvenil masculí, Gelida, Igualada. A 4:45 al camp de futbol, veterans, Gelida, Olesa, Bonesvalls. El diumenge 14 de novembre, a 2:15, prebenjamí masculí, Gelida, Montgat, Subirats. El diumenge a 2:15, al camp de futbol, a la Vive masculí, Gelida, Torrelles. A les 5 de la tarda al camp de futbol, amateur masculí, Gelida, Santa Coloma. En futbol sala, diumenge 14 de novembre, a les 11 del matí a pavelló poliesportiu, juvenil masculí, Gelida Industrial, Masquefa. A les 4 de la tarda, sènior masculí, Gelida Industrial, Atlètic Torre-roja. En voleibol, demà dissabte, a les 12 del migdia a pavelló poliesportiu, juvenil escolar, Gelida Intermunicipal. A les 12, sènior masculí, Gelida Balmes. Pel que fa al bàsquet, demà dissabte, a les 4 de la tarda al pavelló, Sots 21, Gelida, Badalonès. A les 6 de la tarda, tercera, Gelida, Els Monjos. A 7:45 del vespre, sènior B, Gelida, Bellvitge. Aquesta setmana s'han portat al ple de la Corporació les ordenances fiscals per l'any vinent. Ordenances que en la seva majoria eren bonificacions i millores per la població del nostre poble, que no seran possibles per culpa del vot en contra de la CUP i del PSC. Des del nostre grup Gelida per la República i com a component de l'equip de govern tenim indignació i a la vegada tristor que no hagi estat possible aconseguir aquestes millores. I ens preguntem,
Com es pot votar que no quan es vol una bonificació passar-la del 25 al 30% en la taxa de residus municipals? Com es pot votar en contra d'una bonificació del 50% pels vehicles eco i un 75% als zero emissions? Com es pot votar en contra d'una bonificació del 95% en aquelles famílies que vulguin retirar l'amiant de casa seva? Com es pot votar en contra d'una bonificació del 20% en les llars que vulguin posar plaques fotovoltaiques? Quan tots els governs ho estan fent. No sentim, senyors de la CUP i PSC, el que ens diuen els experts en el canvi climàtic? Que no ens enganyin dient que no han tingut temps per mirar-ho i parlar-ne. Hem estat a la seva disposició les 24 hores del dia, inclòs dissabtes i diumenges. Això no va d'un dia, més o menys. Aquesta excusa aquesta vegada no ens serveix. Com es pot entendre tot això? Senyors de la CUP i senyors socialistes, senyores de la CUP, senyores socialistes, tindrem memòria, el poble de Gelida tindrà memòria i ho recordarem. Aquest passat dimarts, dia 9 de novembre, es van presentar les ordenances municipals que finalment no van ser aprovades perquè tant nosaltres, el PSC, com la CUP, hi van votar en contra. Certament ens va sorprendre i molt que el document que es va presentar a aprovació era absolutament el mateix, tret d'unes modificacions tècniques, el mateix que el govern va presentar l'any passat i que tampoc va rebre suport. Però és que, a més, nosaltres entenem que no es poden presentar unes ordenances amb uns estudis econòmics que eren els de l'any 2021, uns estudis econòmics que són importants per disposar dels costos, o els possibles costos i els possibles ingressos de cadascuna de les taxes. Per tant, entenem que anant fins al dia 9 de novembre, que era la data límit, no pot ser que es presentin les mateixes ordenances de l'any passat. Entenem que per responsabilitat no hi podem donar suport, però per altra banda perquè encara que es diguin que les bonificacions que ells han presentat no s'hi han donat suport, les nostres alternatives que ja vam presentar l'any passat eren molt millors en quant a bonificacions amb els temes energètics, amb els temes de la gent gran, amb els temes dels impostos, etc. Per tant, una altra vegada hem hagut de votar que no per responsabilitat i perquè entenem que no eren les millors ordenances pel poble de Gelida. Aquest passat dimarts, en el plenari municipal d'aquest Ajuntament es va donar un fet inaudit. El PSC i la CUP es van unir per tombar les taxes municipals. I us preguntareu, què de tan malament tenien aquestes taxes municipals com perquè tota l'oposició, PSC i CUP, hi votessin en contra a tots i cadascun dels punts? Doncs el que es plantejaven aquestes ordenances fiscals és beneficis fiscals, és a dir, rebaixes als impostos que ja tenim, i cap increment, cap ni un. I us preguntareu, igual, les van votar en contra perquè totes juntes hi havia coses que no veien clares, etc. Doncs no, cadascun dels impostos amb les rebaixes que s'hi plantejaven o en alguns casos també les modificacions legislatives per adaptar-ho a la llei que s'hi plantejaven es presentaven individualitzats precisament per això, perquè si en algun cas no veien clar alguna cosa poguessin votar a favor les altres. Per tant, des d'Esquerra Republicana lamentem moltíssim que aquesta manera de fer política de PSC i de CUP, que junts tomben unes ordenances fiscals per dir que han tombat les ordenances fiscals d'un govern quan en realitat el que han fet és perjudicar els gelidencs i les gelidenques, que no podran tenir més rebaixes a les escombraries, que no podran veure bonificat l'impost de construccions si volen instal·lar plaques solars o si volen retirar l'amiant de casa seva. I avui al Gelida en Viu anem a veure les emissions de televisió de Gelida de l'any 1986. Veurem alguns anuncis i l'entrega d'un obsequi molt especial. Setmana de la Prudència, del 21 al 27 d'octubre. Hi col·laboren els bombers de Gelida.
Gelida, el castell, el Funi i el cafè. un lloc de centre per la gent d'avui. El cafè, plaça de la Vila, Gelida. D'aquesta primera entrega passem a l'entrega del segon premi. El premi, us recordem que era un tiquet per valor de 1.200 pessetes en productes de Ca l'Andreuet, 600 pessetes en productes de la botiga i 600 pessetes en productes de la tocineria que hi ha al Sapa. Doncs l'afortunat va ser en Josep Navarro. Doncs tot seguit passem a veure imatges d'aquesta entrega. En aquests moments estem a la botiga de Ca l'Andreuet, on estem recollint les imatges de l'entrega del premi del concurs que es va celebrar fa 2 setmanes. Us recordo que la pregunta era quin va ser l'establiment guanyador en el concurs d'aparadors celebrat a la Festa Major d'aquest any aquí a Gelida, que el concurs va ser preparat pel grup Forat del Vent. La resposta correcta fa referència a la botiga on estem en aquests moments. La resposta era Ca l'Andreuet. L'afortunat va ser la carta que ens va escriure en Josep Navarro, on hi havia la resposta correcta. I el tenim aquí amb nosaltres. Hola, Josep. Hola. Què tal? T'agrada el programa? Sí. Què et sembla el concurs? Pues que està molt bé. Escolta'm, tu com te'n vas enterar de que hi havia el concurs? O és que sempre veus la tele d'aquí a Gelida? Estava mirant la tele i llavors vaig veure la primera vegada que els hi van tocar amb allò del vi i llavors vaig escriure. Què en faràs tu amb aquest premi? Menjar-m'ho. Li donaràs a la teva mare, no? Sí. Sí, també tenim aquí a la seva mare. Li volíem preguntar què li sembla això del concurs. Està molt bé, sí, m'agrada molt, cada festa m'ho miro. Vostès a casa seva miren sempre a la televisió? Sí, per descomptat, jo la primera. Els agrada? Què els hi sembla això de la televisió? A mi m'està molt bé, trobo que és una cosa que està molt bé i siguen del poble, doncs encara més. Bé, doncs tot seguit passarem a fer-vos l'entrega d'aquest premi i aquest premi us l'entregarà una noia d'aquí, Ca l'Andreuet, la Mari Carmen. La que hi ha. Què tal? Escolta'm, amb aquest premi què els hi oferiu? Doncs els oferim un import de 600 pessetes per venir a comprar aquí i per anar a comprar allà al Sapa. Poden comprar qualsevol cosa? Sí, qualsevol producte dels que tenim nosaltres de cara al públic. Doncs tu mateixa ja pots fer-los l'entrega. A veure? Ens trobem ara per fer la segona entrega del premi de Ca l'Andreuet també. Ens trobem a la botiga que té Ca l'Andreuet aquí en el Sapa. I volíem fer-li unes preguntes amb la noia aquesta de Ca l'Andreuet. Volíem preguntar-li, Ca l'Andreuet té molta tradició aquí a Gelida. Volíem saber si hi ha molts productes que es conserven encara com típics, encara els continueu fent d'anys enrere. Sí, bueno, Ca l'Andreuet té molta tradició perquè fa molts anys que està posat. El va començar el meu avi, aquesta botiga, a elaborar-s'ho ell, ho ha continuat tota la meva família. Llavors, tots els productes, quasi bé tots, embotits, coses d'aquestes, són elaborats nostres. I a part d'embotits, teniu algunes altres coses ara? Sí, doncs nosaltres aquí ens dediquem a xai, vedella, pollastres i derivats, no? I allà a la tocineria de l'Andreuet tenim exclusivament tocino i a més pollastre. Com ens ha dit en Manel, ens trobem aquí on està treballant el grup Esplai Mainada, que ahir dissabte a les 4 de la tarda va començar el seu primer dia i estem aquí amb un dels seus organitzadors i col·laboradors. Voldríem fer-te una pregunta. Hola, bona tarda. Escolta, mira, quants anys fa que porteu treballant ja amb això de l'Esplai? Bé, aquest farà amb aquest 9 anys que està en marxa l'Esplai. Quina finalitat té l'Esplai? O sigui, què voleu intentar? Bé, aquí l'Esplai té dues funcions. Una funció, que és la de cada dissabte, de donar unes opcions diferents a la d'estar al carrer a la canalla,
que pot ser fer tallers o fer jocs, i una altra que és la de col·laborar i organitzar les festes que es fan per la mainada obertes a tot el poble. De quines edats teniu nens? O sigui, això està obert a totes les edats o bueno, com ho teniu? Bé, en principi l'inici a l'esplai són als 6 anys i fins als 14, que són els més grans, que estan dividits en 4 grups de treball. Això anava a dir, a l'haver-hi diferents edats, que treballeu en conjunt o bé feu grup? Bé, hi ha aquests 4 grups que són de 6-7 anys un grup, 8-9 anys un altre grup, 10, 11 i 12 i 13 i 14. Aleshores, a cada grup que té les activitats diferents. Sí, evidentment cada grup té uns monitors, 3 monitors, i es desenvolupen unes activitats diferents, malgrat que de tant en tant hi ha unes activitats conjuntes perquè ens coneixem tots els grups de l'esplai. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge del parc s'escaparà. Es prega les senyores, compren força aliments i no surten de casa fins que torni el bon temps. Tot el que tinga cotxe que fot el camp corrents i se'n vaig a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega, per ús del seu poder, de la fera ferotge deixar-la sense dents. El que això no compleixca, que no es queixa després. Si per culpa la fera ell rep algun turment. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret, em vaig trobar aquell dia... I amb aquestes imatges de l'esplai mainada nosaltres tanquem el Gelida en viu d'avui. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau. Em va dir molt planer